I tenim ja sí a plató a un artista en majúscules. Tenim ja sí a Amat Vallès, pintor, encara que avui de pintura a pintura parlarem, però no de la teua pintura. Benvingut, Amat. Gràcies, igualment. Tu estàs ací perquè ja fa un temps que quan va vindre ací Ferran Falomir per a presentar-nos les segones jornades del Patrimoni de Vilafamés, ens va parlar de que es presentava un llibre d'Amat Vallès de les iconologies d'unes pintures rupestres, i a nosaltres això ens va sonar molt bé, molt bé. Aleshores, hem volgut convidar-te per a que ens expliques primer com va néixer, com se te va ocórrer escriure un llibre d'aquestes característiques. Val. És una cosa molt estranya. L'Ajuntament de Vilafamés té una pàgina web en la qual reproduís una de les pintures de l'abric del castell de Vilafamés, pintures esquemàtiques. Possiblement sigui la figura més representativa, la més coneguda, la més famosa de totes les que hi ha a l'abric. I vaig posar antropomorfo. Jo li vaig dir a la gent d'allí de Vilafamés i de l'Ajuntament, els vaig dir: escolteu, això no és un antropomorf. I ells van dir: i què és? Jo dic: no sé el que és, però antropomorf no, això seguríssim. Canvieu-ho, lleveu antropomorf, fiqueu figura esquemàtica o el que vulgueu. Anem a explicar una miqueta en casa perquè ho tinguin clar. Una forma antropomòrfica és una forma humana que té que tindre un cap, un cos, unes cames... Pot tindre cap o no, però sí un cos i extremitats. Exacte, que tu reconeixes una figura humana. Si no és antropomòrfica, no sabem el que és, però no fa referència. Ixa figura, concretament, és la que figura en la portada del llibre, on hi ha una espiral i baix una cosa que hi ha gent que diu que són les cames i els braços, cosa que en absolut són cames ni braços. Aquesta figura és tancada completament, per tant no poden ser cames ni braços. Bé, passa el temps i continua la pàgina web dient antropomorfo. Torna a insistir i em diuen: fins que no mos digues què és, no ho canviarem. Aleshores jo dic: vaig a veure què pot ser això. I vaig començar en plan de joc, en plan de divertiment, a buscar a veure què era. I dic: anem a veure. Una figura, jo em dedico a la imatge. Sí, clar. A més de pintor, soc dissenyador gràfic. En la universitat la meva feina és de disseny gràfic i publicitat. O sigui, que tracte diàriament a tota hora en imatges. Pense que per parlar d'imatges, la gent que té alguna cosa a dir, entre altres, per supost, són els dissenyadors gràfics, la gent que tracta imatges. Aleshores, vaig començar a... Mira, Amat, disculpa que t'interrompa. Espera que la gent a casa vegi la imatge de la que estàs parlant, no? D'aquesta espiral, que és la portada del llibre. Perquè la gent també entenga una miqueta de què estem parlant. Continua, continua. A més, parla d'altres figures, però aquesta és la principal. Sí. Què passa? Que em posa a veure aquesta figura, a veure què és, i dic: realment és una espiral la part de dalt. Ahí no n'hi ha dubte de ninguna classe. La part de baix, què pot ser? I pegant-li voltes no comprenia què podia ser. I al final vaig arribar a una conclusió. Anem a veure, que no mos passe, o que no me passe a mi, com als indis americans, quan els conqueridors espanyols van anar a Amèrica, anaven muntats a cavall i ells no havien vist mai un cavall i ells pensaven que l'home en l'armadura damunt del cavall i el cavall eren tot el mateix animal. Dic que no me passi com als indis americans. Vaig a llevar l'espiral i se quedarà la part de baix, sola. Ja he llevat això, l'espiral concretament en totes les cultures prehistòriques actuals, o per almenys des de principis del segle XX i finals del XIX, tribus que vivien en Amèrica, en Àfrica, en Àsia, aquesta gent ja comentaven, i ahir ja n'hi havia testimonis, cosa que de l'època de fa 3.000, 4.000 anys no tenim ningú testimoni, però en aquesta gent sí. I per aquesta gent l'espiral era el naixement d'algo, era un punt que comença a fer-se gran, comença a generar voltes i cada vegada se va fent més gran, i per ells era l'inici de la vida. Jo dic: l'espiral, evidentment, per altres cultures més actuals, continua sent l'espiral inici de la vida, i la part de baix què és?
Y a veure si trobe. Todo eso es una investigación que ha estado durante 4 años. 4 años, quatre Amat. Y ha tenido la gran sort de que hoy en día, en per mig de las xarxes de internet, y por ahí se pueden ver prácticamente todas las reproducciones de todas las figuras prehistóricas que n'hi han a todo el mundo. Cosa que fa 30 años no teníamos. Només teníamos las pinturas de ací de Castelló, lo de Altamira y la parte del sud de França. No teníamos ya res más. Hoy en día se pueden ver. He visto miles y miles de figuras. Bueno, pues he trobat, o vais a trobar, unas figuras, pues pueden ser 60, 70 figuras, muy similares a la parte de baix de Vilafamés. Ellas sí que estaban catalogadas, sobre todo en Francia, en el sur de Francia, catalogadas por arqueólogos, por antropólogos, y posaba que eran vulves. Vulves representant a la deessa mare. Sí. Eren vulves, además, en estat de part, vulva oberta. Sí, sí. En el libro hi ha una imatge, pues si vols la busquem, hi ha una imatge on col·locant aquesta forma damunt d'una vulva d'una dona en estat en posició, perdó, de part, que estaven a la gatzoneta, lo que diem en agachats, en castellà en cuclillas. Así les dones sempre han parit fins a 4 dies. Exactament. Bueno, pues col·locant aquesta imatge de Vilafamés damunt de una vulva a la gatzoneta, en estat de part, en postura de part, casa perfectament, però perfectament. A més, és molt semblant a totes les altres vulves en posició de part que hi ha per tot el món, en tots els continents. Aleshores, ja tenim una vulva i una espiral. A on està l'espiral? Justament està damunt de la vulva, o sigui, en la panxa. En la panxa és on se forma el nou ser i se va fent gran. I l'espiral se va fent gran i la panxa se va omflant. Sí. O sigui que casava tot perfectament. I jo dic, val, però no n'hi ha prou. N'hi hauria que buscar més coses, n'hi hauria que... Perquè la gent pot dir, o qualsevol investigador pot dir, sí, això és el que tu dius. Evidentment, en prehistòria, tot són hipòtesis. Efectivament, la teua i la de tots. Exactament, tot són hipòtesis i ningú té raó o tots tenim raó. Aleshores, me poso a buscar, dic, si jo trobara figuretes del Neolític, o més igual del Neolític, però quasi totes són del Neolític, o més o menys del temps de les pintures de Vilafamés, dic, si trobara figuretes on apareguera una espiral, figuretes femenines, on apareguera una espiral en la panxa, comenci a buscar, i clar, no se troba en un dia ni en dos, tardes molt de temps, ne trobes una, i al cap de 2 o 3 mesos ne trobes una altra. Bueno, doncs al final vaig trobar alguna cosa així com 50 o 60 figures femenines de cos, de bulto, no pintades, sinó figura escultòrica, totes en l'espiral, en la panxa, justament damunt del sexe. Entonces dius, evidentment, posen l'espiral en la panxa. En Vilafamés no està la dona dibuixada, però està la vulva, que és la porta de sortida de la vida, i la vida que s'està formant justament damunt d'eixa porta. Dic, tindria que trobar alguna cosa més. I vam trobar alguna cosa més, unes pintures precioses, com un còmic, en Estats Units, pels indis Pueblo, d'Utah, on hi ha una espècie de panell en la paret, rocosa, on hi ha una ratlla. Dalt de la ratlla n'hi ha unes cabres esbeltes, un cos esbelt, prim, i de sobte n'hi ha dos cabretes que estan copulant. A continuació, baix d'aquesta ratlla, totes les cabres que hi ha 5 o 6 cabres, estan totes en estat de gestació, gordes, i ple d'espirals al costat. Al costat de cada cabra, una espiral. Al costat de cada cabra, una espiral. Clar, dic, és que està claríssim. És l'inici de la vida, i la pintura de Vilafamés, ixe abric devia estar, no sé, dedicat, això ja també tots són hipòtesis, devia estar dedicat a la deessa mare, i podria ser perquè els abrics, que són unes concavitats poc profundes, que són les que tenim ací al Llevant, i les coves profundes d'Altamira i les de Lascaux en França, totes aquestes coves, els abrics estan en llocs pràcticament inaccessibles. En les coves, on tenen pintures, és a lo més profund.
poden haver centenars de metres cap a dins. Per què les feien tan fondes? O per què buscaven abrics d'un accés pràcticament quasi impossible d'arribar? Perquè allí anava molt poqueta gent. Allò no eren on vivien ni res. Allí anaven només a iniciar-se o a assabentar-se. Possiblement ahir les dones, que per mi eren les que pintaven totes les pintures rupestres, les han fet les dones. Això que estàs dient és molt, molt important, eh? Això no, no. Que estàs dient, així com que... No, no, vaig, ara passarem ahir. Les dones pintaven aquestes figures i portaven a les xiquetes o a les dones joves a ensenyar-los, a explicar-los coses. Qui coneix el cos de la dona? La dona. L'home era impossible de conèixer. La dona, en la prehistòria, l'home se n'anava a caçar. Se n'anava a caçar i li portava un bledo ni tampoc se preocupava. La dona sí que sentia dins d'ella la primera menstruació, quan se queda embarassada, com va canviant el seu cos, com se va inflant, després els dolors, com se meneja dins de la panxa. Això l'home no pot saber-ho, ni podia. En aquells temps, ara ho sabem, però en aquells temps era impossible. Era màgic, per tant, no? Les dones eren les que tenien el coneixement. I elles, possiblement, en eixa cova o en eixa abric, ahir anaven a explicar, és una suposició, em diran, està dient bobaes, és possible, però anaven a explicar a les xiquetes el que fora un acte iniciàtic, un acte de dir, a partir d'ara, quan tens la regla, a partir d'ara te pot passar això. Perquè una cosa curiosa, tot això que quan les dones tenen la regla, les societats patriarcals han estat sempre retirant, dient que és pecaminós, que és no sé quantos. Això no passava en aquella època, ni passa en tribus de prehistòriques. El tindre la regla, el sangrar, era senyal de que en aquest moment la dona era fèrtil. Clar, de la fertilitat, efectivament. Per tant, devia ser un acte de màgic. I d'alegria, perquè això suposa que la tribu pugui tindre més membres i, per tant, tingui més futur. Exacte. Les dones eren les que s'encarregaven de cuidar els malalts, de replegar les herbes. El coneixement, tot el coneixement, eren les que pintaven els catxarrets i les que feien els catxarrets de ceràmica. La dona era l'artista, i la maga, i la xaman, i la que siga. Després, quan comencen ja a imposar-se les societats patriarcals, evidentment la rebutgen, la retiren, l'aparten i tot. Però, per mi, que aquestes pintures, i la majoria de pintures estan fetes per dones, estic convençudíssim. Amal, que bonico, perquè ho expliques com si fos una història quasi d'Indiana Jones. A veure, això és tele i em queden molts pocs minuts. Aleshores, vull que arredonim l'entrevista fent aquesta conclusió, no? O sigui, tu arribes en aquest canvi, en aquesta part d'investigació, a la conclusió que són dues figures que, al separar-les, t'apareix l'espiral i t'apareix la vulva. Al juntar-les de nou, t'apareix aquest inici de la vida, no? És que tens que tractar aquestes figures, les esquemàtiques, sobretot, tens que posar-te com si tu fores el que tens que explicar aquesta història. De tots modos, la persona, en aquest cas una dona, perquè estic convençudíssim, que pintava això, era una comunicadora gràfica. Ella estava pintant això per donar a conèixer unes coses. És el teu treball, al cap i a la fi, pots comprendre aquesta manera. Era una dissenyadora gràfica, conforme és un dissenyador gràfic o una dissenyadora gràfica avui en dia. Per tant, estava fent un esquema, més dit en pintura esquemàtica, un esquema explicant alguna cosa. A mi me quadra perfectament eixa espiral en la vulva baix i totes les figures que han trobat, que estan en el llibre, me quadra perfectament que un dissenyador gràfic avui en dia faria el mateix. I de fet, i com a colofó del llibre, ja el llibre acabat d'escrit i tot, navegant per internet, trobo una pàgina que seria Pictotraductor. I ahir en el llibre està la foto i està l'adreça electrònica, com se vol pot entrar, si entra en Google i posa Pictotraductor, li eixirà una pàgina que és interactiva, on apareix una línia que és per escriure, i tu escrius una frase i aquest programa te'l traduís en imatges. La frase te la fa en imatges. Jo, com estava acabant d'escriure aquest llibre, fiqué origen de la vida, escric origen de la vida, i els pictogrames que m'eixen, el primer que m'eixen és una espiral. Que bonico. I dius, bueno,
Y se me va a ocurrir la frase de... Perdón, un momento. Ay, no arribarás, no arribarás. Vale. Dime, te la saps, te la saps. Sí, la frase de un gran antropòleg que diu en estos 35.000 últims anys s'ha fet i s'ha pensat totes les coses de la mateixa manera. Qué bonico, ¿no? Lo cual, dius, evidentment, des de l'abric de Vilafamés, on l'origen de la vida, n'hi ha una espiral, així, en un pictotraductor d'internet, posa origen de la vida i el primer que mires és una espiral. Quina història més impressionant i que bé contar, la veritat, ho ha fet genial. Amat, moltes gràcies, enhorabona per este treball, que han sigut 4 anys d'esforç, però a mi la teua teoria, la veritat, m'ha agradat molt. I mentre no arribi... N'hi ha més coses. Això haurem de fer la segona part. N'hi ha més coses en el llibre que, bueno, quan... Convidem a la gent a que busque el llibre i que parli amb tu. El llibre és de l'Ajuntament, l'ha publicat l'Ajuntament de Vilafamés i no està a la venda. Per tant... Però pot consultar, no? No, no, si van a l'Ajuntament de Vilafamés i el demanen, possiblement el donen perquè el donaran o l'han donat a... Genial. Enhorabona, Amat, a mi això de que les artistes eren dones, això m'ha agradat, m'ha arribat al cor, que vols que te digui, m'ha arribat. No és que solament foren artistes, eren les metges, eren tot, era el que després, quan arriba ja les societats patriarcals fortes, com són ja les grans religions monoteïstes, aquestes, immediatament ataquen i diuen bruixes, i les cremen en les fogueres, quan són les que tenen un saber i un de tot. T'has guanyat a totes les dones d'ací que t'estan escoltant. I a mi la primera. Moltes gràcies. Un plaer, mestre, tindre't ací. Nosaltres continuem ací a Plaça Major.